Bon dia i benvinguts al noticiari de l'Escola Mare de Déu de Núria. Avui us volem explicar dues notícies a l'entorn de l'escola. Comencem. L'Ajuntament de Barcelona està pacificant els carrers de la seva ciutat. Tenim amb nosaltres la nostra corresponsal que ens explicarà la notícia. Bon dia! Ens trobem al bell mig de la Meridiana de Barcelona, a l'alçada del carrer Mallorca, ben a prop de l'Escola Mare de Déu de Núria. El nou pla urbanístic de la ciutat està obrint els carrers als vianants i reduint l'accés als vehicles a motor. Com podeu observar, aquesta via ha patit una gran transformació. S'han eliminat carrils de vehicles per convertir-se en aceres més amples i un passeig central ajardinat, per on transcorre un carril bici al llarg de tota la Meridiana. Les obres encara no estan del tot acabades, s'estan efectuant per trams. La seva finalització està prevista pels finals del 2024. Laia Domènech Romero, Escola Mare de Déu de Núria, Barcelona. Moltes gràcies, Laia, per la informació. Una ciutat més verda vol dir una ciutat amb menys cotxes i més arbres. Però sembla que alguna cosa està passant amb els arbres de la ciutat. No és així, Adri? Efectivament, ens trobem al carrer Sibelius, just davant de l'Escola Mare de Déu de Núria. Un dia, els nois i noies de l'escola van tornar del cap de setmana i es van adonar que van talar la meitat dels seus arbres. L'escola va donar una explicació, va demanar explicacions a l'Ajuntament. Van explicar que estaven malalts i que per la seguretat dels vianants van optar per talar-los. Encara a les voreres es queden residus urbans i restes dels troncs i molesten per als vianants que passegen pel carrer. Adrián Casla Martínez, Escola Mare de Déu de Núria, Barcelona. Moltes gràcies, Adri, per la informació. Desitgem que així sigui i es pugui solucionar ben aviat. I fins aquí les notícies del dia. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció. Fins la propera connexió.